Osana, de Coloma Rosselló. 1. Saltigo, li deien els eslots, però ella havia nom Catalina. Catalina de sort des frares. S'apodo li esqueia molt, perquè tenia el vici de sempre pagar botets o anar a peu coix. Mai caminava com ses altres. Quan sortia de costura saltant com de costum. Saltigó, saltigó, sentia per tot arreu. Però és que més accentuava escrit. Era un nin de poc més o menys la mateixa edat que ella, ple d'esqueixos, esborancs, cara bruta, descalç, espallissat i en sa gorra mugrienta ficada fins a ses orelles. Tenia uns ulls de pillet que prometien ser-ho més encara, a mida que creixessin. «Ves qui parla», deia sa nina mig cremada, un pipiriretlo com tu amb una veueta de poll que en lloc de paraules li surt piu-piu. Efectivament, sa veu d'en Jordi era baixa, dolça, d'abaciat, i una de dues. O amb el temps s'havia d'accentuar satiplament ridícul, o acabaria amb un tenorel·lo bo ferm. «Saltigó, saltigó! Pipiriretlo, pipiriretlo!» Aquest crit ressonava dins el carrer Nou, fins que ses veus se perdien, una per un costat, l'altra per l'altre. 2. Han passat anys. Na Catalina en té 18. Ja no vota, però conserva un caminar lo més sandunguero i falaguer. Per paga es greix no li pesa ni saltar-hi de fa anar feixuga. És petitona, rodoneta, ben tallada. Sa cua gruixuda d'un castany llustrós li arriba fins a centompeu. A cada galta hi té una rosa. Els llavis molsuts, provocatius, tanquen una renglera de dents ben posades i blanques com ses d'un ca. Sempre du els ulls baixos i fa bé, quan los alça fan mal, ferint i cautivant els cors dels homes. Davall aquelles pipelles llargues hi ha dues mores com a platets que quan miren enlluernen i maregen. S'afecta d'un nígol que passa davant el sol. És el mateix que produeix na Catalina en baixar els seus ulls. Sempre ha anat a costura a cases monges i n'hi ha que diuen si a la llarga els farà companyia en el convent. És molt devota. La seva principal diversió consisteix en fer de capillera a la Puríssima, essent presidenta i cap de coro de sa congregació de ses filles de Maria. Els diumenges i festes anyals no falta l'ofici ni vespres, després d'haver anat ben de matí a combregar. Fuig de saraus i bulles, i sa plaça en dia de ball no la trepitja. El seu vestir és sèrio i elegant. Com a pubilla té bones robes i millors joies. No ha volgut festejar mai, i no és que no tingui amb qui. Els pretendents li surten a farfallons, però tots són desenganats amb bones paraules. Un dels més insistents és en Jordi, que s'ha fet un vell mosso, però ella, més que de cap, fuig d'ell com del mal esperit. Com no, en sa anomenada que té. És una heretge, no va a missa, no creu en Déu ni en sa mare. I lo pitjor de tot és que fa befa de la Iglésia, dels capellans i de ses coses sagrades. Diu pestes de ses monges i les insulta en públic. Diguen-les beates falses, llepaltars i sotanes, seductores d'atlotes càndides que es deixen embaucar en ses cabòries i supersticions. Fa de pescador i per ell no hi ha més Déu que la mà. Es vi i es dones guapes. Lo pitjor és que quan per hora mig gat
dins sa taverna ses seves herètiques doctrines. Té qui l'escolta i encara que no tan agosarats com ell per publicar cara alta sa falta de creences religioses, sembres dubte i s'indiferentisme dins els cors que haurien de ser més senzills dels pagesos valldemosins. 3. Eres dia del ram. Na Catalina es vestia per anar a l'ofici cantussant mentre es desplegava ses faldetes de seda negra i sa manta bona de setí. Ja duia el gipó ajustat exageradament a sa fina cintura i enagües blancs com la neu, amb puntes de punt de trau baix d'esparfalar. De prompte sentí una veu que baix cridava: «Catalina, Catalineta, treu el cap, per amor de Déu t'ho deman». «Qui serà?», pensà ella tota esglaiada. «Mon pare és a sa marjada de baix a mullar ses anelles. Jo el veig aquí. Maem, no fos cosa que sigui el centià que haja caigut». Sens cuidar-se de tapar-se s'escot de gipó, guaità sa finestra, mirà per tot i no veu ningú. Però en el moment que anava a retirar-se, de davall un taronger molt espès surt en Jordi. Son primer moviment fou posar-se ses mans creuades damunt el coll, on estaven fites ses mirades cobdicioses del pescador. No es retirà perquè ell, amb un gesto imperatiu des que no saber sostreure, la retingué. Romangueren un instant sense paraula i a la fi diu una Catalina: «Per què has posat a sa teva boca, que sol sap flastomar, es nom de Déu? Ves tan de pressa, te perdon s'atreviment d'haver pujat sa tàpia de sort, perquè ets un desgraciat i més que ràbia te tinc llàstima». «Ah, saltigó, saltigó, si fos així, no em tractaries, no, en tant de rigor. Tu, ningú més que tu, ets responsable de lo que jo som per ésser tan indiferent amb les súpliques. Mostra't menys esquiva, escolta'm les paraules que són verdaderes, estima'm, i jo faré lo que vulgues. Seré així com vols que siga. M'apastaràs, si et plau, i faràs de mi lo que en so pa que feins, que pren dins les teves mans ses formes que el teu capritxo li vol dar». Satlota tengué una inspiració divina. Aixecà els ulls en cel i, sense cuidar-se ja de son coll nu, juntà ses mans i mentalment s'encomanà a la Verge. No sé què degué passar en son interior, perquè posant-se primer molt esblanqueïda i llavors vermella com la roella digué: «Jo et promet, Jordi, que si tu avui vas a l'ofici, l'ous amb atenció i m'adús un ram d'olivera pres de ses mans del rector, després de besades en reverència, jo escoltaré tes cançons i a nit, quan mon pare dormi, a les 10, sortiré a parlar amb tu. Ja ho saps, si vols, en aquesta hora m'atendràs a sa paret ran del camí, a s'indret des Noguer Gros. Saltigona trapassera, a nit de prop te veuré, quan dins tes mans posaré es ram de verd d'olivera». En veu dolça i ben timbrada, conseqüència d'aquell piu-piu, cantà aquesta cançó espipiriret-lo despedint-se de na Catalina, i ella s'acabà de vestir preocupada i pensativa per lo que havia promès. Ne fou sa causa solament es bon desig de guanyar una ànima, fent-la entrar a sa casa del Senyor, de la qual tan distanciat estava, o també s'hi mesclà s'atracció i simpatia que li inspirava aquella ovella descarriada. Jo crec que existia un poc de ses dues coses. 4. La iglesia estava d'en gom a gom, no hi cabia una agulla més. Saltar preparat per sa casa santa, sèrio, imposava, i més encara, sa figura gegantada del Pare Etern destacant sa testa de blanca barba davant un descomunal triàngul i aguantant en sa mà
Sa bolla d'esmont, que per son color transparent me recordà els globus de gas que fan ses delícies de petits allà a la Rambla de Palma. El rector, en capa pluvial i ajudat des escolanets en sos cirials, cantava gangosament beneint ses paumes. Una vegada acabada aquesta cerimònia, que durà bastant, entrà a la sacristia, tornant a sortir revestit juntament amb sos dos ministres que havien de cantar espassió per a començar l'ofici. Primer, el clero, i de seguida els homes i nins anaren fins en el presbiteri per a besar s'estola i recollir el ram beneït que havia d'adornar durant l'any llurs finestres. Els vells, encara de senzillesa infantil, badant ses boques sense dents i acalats, no tant per anys, com per una feina contínua i feixuga. Els petits, fent avalot i amb poca reverència, mal instruïts de lo que allò representava i sense el respecte degut en el lloc. Llavors passaren els joves abrinats, fornits, en sa mudada des diumenges, camisa planxada, afaitats de fresc i pentinats en clència a lo ciutadà. Anaven somrients, orgullosos d'exhibir-se i llançant ullades furtives a la dreta on estaven apinyades ses atlotes, filles de la Puríssima, que dirigides per na Catalina havien de cantar l'ofici. Totes anaven enllestides, no faltaven cordoncillos i agulles de pit ressaltant dins sa negror de ses mantes i ses seves cares fresques, rosades, juvenívoles, apareixien amb mística dolçor o un poc amagades dins els vels de randes. La beata Catalina Tomàs, des de son altar, voltada d'àngels, devia beneir aquell estol de verges que creixien pures, com els lliris del vall, baix de sa influència divina i exemple de bondat i virtut, herència preuada de sa santa humil de Valldemosa. «Hosanna, Hosanna!» cantaven en el cor. «Hosanna, Hosanna!» repetien ses atlotes. Entre aquelles joves de cara colrada, sobresortia travessant sa nau sa figura veronil i altiva de Saretja. Arrostrà valent ses mirades de tothom i després d'haver besat en respecte ses mans afeminades des rector i tengut estret en ses seves mans morenes i força rudes es ram d'olivera, passà digna, enviant una mirada de triomf a na Catalina, que commoguda donava gràcies a sa Mare Puríssima per haver conduït una ànima perduda dins els braços amorosos de la Santa Iglésia. Tot és temps de sa funció, que fou llarga, va estar dret i serio en Jordi. Massa que veia que era objecte de sa curiositat, però ni això ni ses brometes que li arribaven dels seus amics que tenia a prop fou bastant per atreure'l de s'arrobament que sentia escoltant ses veus dolces de ses al·lotes que com una harmonia del cel cantaven. «Hosanna, fill de David, beneït siga el que ve en nom del Senyor». 5. Sort des frares s'anomenava així perquè havia pertenescut en els Cartoixos. Està situat a l'entrada de la vila, lindant en sa carretera. És bastant gran i sa casa sobresurt damunt un turó baix de sombra d'un parral, frondosos lledoners i grosses figueres. Un jardí pareixia aleshores. Els ametllers estaven ja coberts de fulles. Els sembrats verdejaven esponerosos. De ses faveres sortien onades de flaire pagesívola. Cirerers, albercoquers i pruneres s'esbrancaven de blanques i atapeïdes flors, i els gorrions feien piuladissa amorosa, cercaven sa parella per començar a compondre els nius tan cobdiciats des atlots. El dia havia estat esplèndid. El sol, propi de ses diades bascoses d'estiu, deixava caure sos raigs que enlluernaven dins aquell paradís. Els borinots rossos robaven sa mel dels violers florits
que embalsamaven s'aire de perfum. Ses abelles bronzien, lluitaven per prendre's lloc usurpat en es borinots. Una lloca, seguida de nombrosa pollada, cloquejava dins es femer i ses aneres trencaven sa superfície quieta de sa bassa, nadant, orgulloses i estofades, d'un cap a s'altre, mentre na pastora dava voltes assassini fent gemegar ses rodes i degotar els cadufos. Sortolana, en plètor de vida i esclator de primavera com sa mateixa naturalesa, influïda per sa tabor de s'ambient i pas lloc tan ple d'encant i poesia, consultà el seu cor sentint ben endins, un sentiment profà que no acabava de definir. Vegent impresa sa imatge d'en Jordi i donant-se compte per primera vegada de sa suggestiva i arrogant figura, cara gradosa i atraent. No tingué més remei que complir sa paraula. Pactes són pactes. I si he de dir sa veritat, encara que experimentava una espècie d'escarrufament de temor, també corria per tot el seu cos d'un calfred de goig que, sense saber en a què obeïa, l'empenyà cap a sa paret, ran des camí, a on trobà ja en Jordi que l'esperava. Capell a la torta, mans a darrere aguantant es ram, pensatiu i cavilós. «Catalina», li va dir, «gràcies. No sé com expressar-te l'alegria que sent per haver-te dignat sortir per mi. Preparat venia per dir-te moltes coses, cantar-te baixet dolces tonades, però no sé què tinc. Estic acobardat, me desconec, no em surten ses paraules. Mira'm, i que els teus ulls hermosos m'adonin el coratge que em falta per dir-te i fer-te comprendre lo moltíssim que t'estim i lo dispost que estic a ésser un home honrat i bo». Parlant estigueren més d'una hora, que els passà en un instant, i quan na Catalina tragués cos tot lo que pogué fora de sa paret per recollir es ram promès, ell l'estirà cap amunt i, esclar, ses mans s'atoparen permanesquent una dins l'altra bona estona. «Fins demà a sa mateixa hora. Avine pres, que ja t'enyor», digué na Catalina desaparesquent. «Saltigó! Pipiriret-lo!» Son pare, a s'endemà, mentre es berenava, digué a sa filla que sa nit abans li havia parescut sentir trepig i volia saber si és que somiava o si ella no havia estat bona. «Ni una cosa ni s'altra», contestà tornant vermella. «Sa cabra, que ha fet els cabrits fa 2 dies, balava a prop, i tement que estàs desfermada i es menjàs les plantes, vaig anar a fermar-la perquè no tinguéssim un de nou». Era sa primera mentida que deia i estava disposada a confessar-la 10 voltes, si precís fos per a ésser perdonada. Oh, poder de l'amor! 6. El dijous sant, en Jordi i na Catalina anaren a sa comunió general i, acabada sa funció, s'escolà s'acostà a sa tlota dient-li de part del senyor rector que entràs a sa rectoria abans d'anar a casa seva. Allà el bon sacerdot li va dir que en Jordi l'havia enterat de tot, havent fet una confessió verdadera, arrepentint-se de sa vida escandalosa i prometent formalment ésser un bon cristià. «Sé que tot ho deu a tu, que en sa gràcia de Déu l'has duit a port, i convençut en ses teves acertades i suaus recriminacions, s'ha convertit. Ara el que importa és que tu, a força de carinyo, acabis sa bona obra començada i el facis ditxós. Ell t'estima molt i crec que serà un bon espòs. Jo m'encàrrec de parlar a ton pare, i quan li hauré dit un parell de paraules a s'orella des excel·lents propòsits i racó que guarda en Jordi, no posarà dificultat en que la cosa passi en van».
Osana, fill de David, cantava de dolça veu, i pecador arrepentit me vaig abraçar en la creu. Aquesta fou sa despedida d'aquell vespre de na Saltigó i en Pipirirerno. Heu escoltat Osanna de Coloma Rosselló.